Per mi la recerca és una forma de vida, una forma de veure el món. No és només la recerca en si mateixa, sinó tot el que comporta. La natura va ser una part molt important de la meva infantesa, el contacte amb la natura em va convertir en un naturalista aficionat i els amfibis i els rèptils són uns animals petits que pots agafar amb la mà, que pots tocar i per mi eren molt més assequibles i amb el coneixement d'aquests animals vaig començar cada cop a interessar-me més per ells. Fonamentalment, la meva feina es desenvolupa al Parc Natural i Reserva de la Fira del Montseny. I faig dos tipus de tasques. Una d'elles és el seguiment de les poblacions d'amfibis que es reprodueixen a les basses per estudiar el seu cicle reproductor i l'altra és el seguiment d'una espècie, el titó del Montseny, endèmica d'aquest massís, és a dir, no es troba en cap altre lloc del món d'aquest massís i que està en greu perill d'extinció i que necessita que les seves poblacions siguin monitoritzades al llarg del temps. El seguiment de basses, el que faig és anar durant tot l'any, periòdicament, un cop al mes, i seguir una sèrie de basses ja preestablertes dins el Parc Natural del Montseny, on es mostrarien les espècies d'amfibis que hi ha mitjançant la identificació i el comptatge del nombre de larves, d'adults, d'individus cantant o de postes. A banda del títol Montseny, l'estudi dels sistemes de cria a les basses implica una sèrie d'espècies com són la granota roja, la granota verda, la reineta, el títol verd, la salamandra, el gripau comú, el gripau paridor, és a dir, les espècies són típiques de muntanya mitjana a Catalunya. El títol del Montseny requereix un tipus de mostreig molt específic que es fa bàsicament a la primavera, durant la nit, en el qual es segueixen els torrents que habita l'espècie i es van comptant el nombre d'individus que s'observen. A nivell dels humans, el més interessant dels amfibis és que són bioindicadors enfront dels canvis que s'estan produint en els hàbitats a nivell planetari, perquè són sensibles tant als canvis que es produeixen als ecosistemes aquàtics com als ecosistemes terrestres. Són sensibles a la introducció d'espècies exòtiques, a l'aparició de malalties emergents, a l'augment de la radiació ultraviolada, al canvi climàtic, a l'aparició de pesticides, toxicides, substàncies alienes en els ecosistemes. El resultat final de la nostra recerca és la bioindicació. Necessitem un número que ens indiqui la qualitat dels ecosistemes utilitzant els amfibis com a indicadors i anar comparant aquest número al llarg dels anys. Els amfibis són a la Terra des de fa 270 milions d'anys i entre tots hem de mirar que continuïn existint al nostre planeta.